Jo no vaig conèixer personalment el doctor Carcí, el conec a través dels documents que tenim a la col·lecció i d'alguna entrevista, d'alguna conversa més o menys llarga amb la seva dona, doña María Londero. No el conec, però em sembla, intuïs que degués ser un home excepcional. No? Si mirem la seva biografia, ben bé podríem escriure una novel·la i després fer una pel·lícula. Ahí hi ha de tot, hi ha aventura, hi ha emoció, hi ha acció, hi ha també amor. No? Però sobretot el que hi ha és compromís amb una terra i treball per una gent. El doctor Carcí era una d'aquelles persones absolutament compromesa en Àfrica, no? En el Congo concretament, no? I que va viure i va treballar contínuament en aquell territori. Estem parlant d'un valencià que naix al Far del Patriarca, que es trau la llicenciatura en Medicina en la Universitat de València i que posteriorment en Bèlgica trau l'especialitat de Medicina Tropical. Arriba al Congo en l'any 58 i ell, recent arribat, ja comença a viure el procés d'independència del Congo. No? Posteriorment, en l'any 62, viu també de primera mà tot el que és la revolució muletista. És evacuat per els soldats de la ONU a Angola, però ell els dos dies havia tornat a l'hospital altra vegada. En aquell moment jo crec que ja estava posseït per allò que diuen els antropòlegs el mal d'Àfrica, no? Aquesta malaltia que difícilment trobes l'antibiòtic adequat si no estàs vivint en Àfrica. No? Més tard, el doctor Carcí ve a València i veu que li fa falta algunes especialitats i s'especialitza en ginecologia i cirurgia general, no? I exercís aquests treballs en diferents hospitals belgues. No? No de que fer-ho malament, perquè molts dels fills, molts dels xiquets i xiquetes a les que ells donen vida, doncs porten el seu nom. Per tant, no ho faria malament. No? Torna a València l'any 2001 ja per a jubilar-se i, bueno, al poc de temps mor així en València.